Just després del pregó, el públic, que era a la plaça de l'Ajuntament, s'ha traslladat en cercavila pel passeig de l'antiga carretera de Ribes. Amb els timbalers dels encendraires al capdavant, la comitiva ha arribat ben bé fins a l'olivera mil·lenària que hi ha al principi de la Rambla. Un cop allà, la secció infantil dels Diables ha fet el tradicional correfoc, amb el que la colla obre els seus actes de festa major. Dissabte seria el torn del correfoc adult, però abans tocava gaudir als més petits.